breument algunes imatges, idees de la gastronomia catalana, però abans no voldria deixar passar l'ocasió de fer un recull personal sobre el restaurant Set Portes, que té una reputació destacada al meu país. La primera vegada que vaig visitar Catalunya, als anys 70, jo parlava molt poc català o castellà. Més tard hi vaig passar el curs acadèmic 75-76 fent recerca per a la meva tesi doctoral sobre l'església de Vic al segle XII. Aquell any vaig viure a Malla, a la comarca d'Osona, a casa d'una família. En aquella època, Set Portes era molt conegut pels viatgers americans i tothom qui havia visitat Barcelona me l'havia recomanat. Això no era tan sols per la bellesa del lloc, la història, el prestigi, o per ser un servei impecable, o per la fama de la paella parellada, sinó perquè era obert en un horari que els meus compatriotes consideren adequat per sopar. És a dir, abans de les 9 del vespre. Ara els historiadors francesos escriuen sovint sobre els llocs de memòria, lieux de mémoire, llocs que tenen una associació emocional especial amb el passat. Poden ser llocs establerts a propòsit per una commemoració, columnes, estàtues, memorials de guerra, o bé carrers, parcs, edificis que formen un recull personal de tots els records d'un individu. Per mi, els Set Portes és com un lloc de memòria. Bé, a Malla vaig menjar bé mentre vivia amb la família Genís. Vaig guanyar, em sembla, si recordo bé, uns 8 quilos de pes. Recordo amb un plaer especial els àpats que teníem cada setmana amb un dels pares de la parella amb què vivia, formada per 5 germans i els fills d'aquests. La cuina de l'àvia incluïa el meu plat preferit, almenys que tinc a la memòria personal, porc amb naps de Cerdanya. I em sembla que el nom clàssic és peus de porc amb naps de Cerdanya, però nosaltres menjàvem porc guisat en lloc de peus de porc. I com passava a moltes famílies de classe mitjana a l'època, la cuina de l'àvia, de fet, la preparava una minyona andalusa. Els restaurants dels anys 70 tenien una oferta més aviat limitada als seus menús i els recordo escrits en la llengua dominant d'aquell moment: costillas de cordero, lomo de cerdo, solomillo, tortilla española, arroz a la cubana, bistec con guarnición, ensaladilla rusa, rape, merluza. És com per mi un poema. L'únic formatge que existia era el manchego, potser també el gouda holandès. Flan, fruta, música com a postres. Recordo la Catalunya de la dècada del 1970 com una edat d'or personal, però des del punt de vista de la gastronomia històrica s'ha de considerar com un moment més aviat baix. La cultura catalana havia estat debilitada pels anys de la guerra, la dictadura i la prohibició de la llengua i la cultura. La prosperitat dels anys 70 també va minar les tradicions culinàries que s'havien mantingut durant el règim franquista, però que van mostrar menys resistència al turisme de masses, al fast food americà, l'urbanització, el declivi de la societat rural. En 1974, Josep Pla escrivia: "Nosaltres tenim una cuina modesta, petita, si voleu, precària i monòtona, plena de defectes i de qualitats, però que en definitiva animen un país." En aquell moment, les tradicions catalanes eren vives a les cases, però els restaurants no hi posaven cap èmfasi per sobre d'uns quants plats estrella com ara la botifarra amb mongetes o la paella. Manel Vázquez Montalbán, a l'Art de menjar a Catalunya, 1977, lamentava que la gastronomia catalana estava a punt de desaparèixer.
i que restaurar-la hauria estat una tasca de recerca arqueològica. Així, el ressorgiment de les llibertats catalanes i l'autoconsciència resultants del final del règim de Franco no haurien comportat, deia ell, Vázquez Montalbán, la recuperació de la identitat culinària catalana. Ara bé, aquesta recuperació estava tenint lloc. De fet, jo desconeixia en aquella època l'existència dels restaurants innovadors com l'Hotel Empordà de Josep Mercader a Figueres. No va ser fins la dècada del 1980 que em van portar El Dorado Petit de Luis Cruanyes o a La Gut d'Avignó de Ramon Cabal. A partir dels anys 80, com tothom sap, Catalunya va començar a ser reconeguda per la seva gastronomia avantguardista. The nueva nouvelle cuisine, how Spain became the new France. I què es pot dir d'això? La nouvelle cuisine, com Espanya es converteix en la nova França. En què apareixia una fotografia de Ferran Adrià, amb una expressió molt seriosa, ton aguantant un copa d'aire de pastanaga amb concentrat de mandarina. L'article va tenir un impacte enorme i mostrava la gastronomia com un concurs, cosa que Le Beau qualificava com Espanya guanya França, i es mostrava com un show de moda. Els americans no eren gairebé els únics fans del bullí i amb això la combinació de la dificultat d'accés, l'imatge de geni sonant de Ferran Adrià i l'identificació d'un poder específic que guanyava l'hegemonia francesa esdevenia irresistible. Al mateix temps, però, la fama i el glamour creixent dels restaurants com ara el Soleil de Can Roca o els cinc restaurants d'Albert Adrià, no han fet que els americans esdevinguessin més propers a la cuina tradicional catalana. L'escudella i carn d'olla és completament desconeguda als Estats Units, com ho són el suquet, els rovellons, la botifarra, per no dir els peus de porc amb naps de Cerdanya. La salsa de romesco sí, és relativament estesa, però no s'identifica amb Catalunya. A Nova York hi ha restaurants especialitzats a fer una paella bastant autèntica, com que és un que es diu Socorrat Paella Bar. Però no hi ha restaurants catalans específics, o molt pocs. La cuina catalana és encara vassalla de les tapes, o els restaurants anomenats espanyols. Recentment, a la Fonda del Sol de Nova York, han deixat de tenir pa amb tomàquet al menú. I avui s'hi refereixen en anglès com tomato bread. Els meus alumnes de l'universitat saben que no s'ha de considerar Catalunya simplement com un part d'Espanya. Estan al corrent de la seva reputació gastronòmica també. Dins de la mateixa Catalunya, el manteniment de la gastronomia tradicional catalana i l'èxit de l'avantguarda gastronòmica han seguit camins oposats en diverses ocasions. No és que les tradicions siguin immutables, però una certa inclinació autoconscient per les coses noves sí que ho és característic de la Catalunya contemporània. El que és nou és dur a terme el taller de Ferran Adrià, en què s'experimenta amb caramel, esferificacions, escuma, nitrogen líquid, així com el nou eclecticisme dels restaurants d'Albert Adrià, que inclouen aportacions de tapes, cuina mexicana o cuina peruano-japonesa. A tall personal, diria que l'eclecticisme és més aviat una innovació d'una gastronomia tradicional determinada i no pas la postmodernitat. Una de les raons d'aquesta ambigüitat particular de la gastronomia americana és la varietat d'opcions que ofereixen els diferents restaurants estrangers, cosa que ha estat un distintiu d'Amèrica durant més de 120 anys.
Encara fa relativament poc temps que els catalans es mostren entusiastes per tastar plats de països remots, més enllà de la França i Itàlia. El sushi ha captivat Barcelona, però encara és un fenomen relativament nou. No obstant això, hi ha una altra mena de sofisticació pròpia de Catalunya, que engloba l'avantguarda cosmopolita visible en moltes àrees, en l'arquitectura, l'art públic o les transformacions de Barcelona. Hi ha un públic català ampli que és entusiasta de la innovació artística, tal com ha observat de manera convincent Antoni Pujol, un professor de literatura espanyola als Estats Units, diu la base per aquesta infusió de restaurants innovadors prové de l'entusiasme català per l'innovació. I és aquest públic el que dona reputació a El Bulli abans de la seva fama internacional i el que dona suport fins i tot al llarg de la crisi econòmica a tants altres restaurants de l'avantguarda de Barcelona i d'arreu. A mi em sembla almenys. Durant segles, Catalunya ha manifestat admiració per la tradició amb innovació i això em sembla que ve lligat a la conservació de la llengua catalana entre 1915 i 1715 i 1966. La qual cosa requeria dues coses. Un compromís amb el passat i la confiança que Catalunya era més dinàmica que altres zones de l'estat espanyol. Més a la fora d'Europa i de la modernitat, ja fos en l'art o en el comerç. La publicació d'aquesta sèrie, patrocinada per Set Portes i l'editorial Barcino, és una oportunitat per celebrar tant la gastronomia tradicional com la nova. Les necessitats tradicionals s'han de recordar i conservar. Carme Ruscalleda, a Cuina per ser feliç, diu s'ha acabat el relleu generacional en què les receptes s'escolaven i passaven de forma natural de mares a filles. Hem d'admetre que s'ha acabat. Ja només és literatura de l'àvia. Avui les nostres àvies viatgen, van al gimnàs, pinten, ho fan puntes de coixí. En un món així hem de recollir aquest coneixement tradicional que està desapareixent i això ho fan moltes projectes d'història local, història oral i col·leccionisme. Un projecte especialment interessant és el de la Fundació Alícia, establert per Ferran Adrià, de fer ressorgir receptes definitives de plats tradicionals i cuinar o popularitzar ingredients del passat i receptes oblidades. Bueno, estic molt agraït per aquesta oportunitat de compartir amb vosaltres un projecte gastronòmic enorme, una demostració no tan sols de l'excel·lència de la gastronomia catalana, sinó de l'importància continuada, el poder intel·lectual i la bellesa dels llibres, una altra de les espècies en perill d'extinció i les quals sóc un defensor entusiasta. Moltes gràcies.